És més difícil del que sembla, eh? Sí, per això dic, fa cosa. Ai, però veus, si caus no passa res. No. No passa res, segur? Per què no em puc aguantar? No em puc aguantar enlloc? Home, aquí és difícil aguantar-se. Aquí. Ah, aquí sí. Home, tu vols saltar, però al mateix temps aguantar-te. Però aguantar-te i saltar és difícil. Aquí sí. Ah, mira. Aquí sí. Hola! Ah, mira. Oh, tio, que bo! Sí, no, està divertit. A veure... Si no em cansés... És que és més difícil del que sembla, eh? Que salto molt! Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí, però aguantada no s'hi val. Bueno... Va, prou una sola vegada, però una vegada i prou, va, sense aguantar-se. Sense aguantar-me, eh? Va, vés cap al mig. Home, però s'aguanta fa... No, que acabaré. M'acabo. Acabaré, espera't. A mi em costa, Bueno, vale. Està bé. Prou. Tinc por. Bueno, ho has aconseguit, vinga. Aprovada, tu, aprovada, ho has aconseguit. Ja, aprovada. Jo, als 82 anys, vaig saltar... Sí, per aguantar-me. És que tinc bronquitis. No, i a mi em costa, saltar allà sense... Que no és el que sembla, eh? No. Sembla que t'hagi d'aguantar més bé els peus, com aquí. Mira, mà recta. No, la ratlla, segueix la ratlla. La ratlla, perquè... Què fas? Que estava jugant? No, és la prova de l'alcohol. La prova de l'alcohol. Què està fent? He saltat. Jo no puc saltar. No pots, jo no pots. Fas un truco. No. Aguantant de les barres. No salto. Tira per tobogan, mare. Sí. Bueno. Que és valenta. No, això sí que no. Va, que jo m'he tirat. No, ho sento, això Vols no. veure com em tiro? Sí. Sí. Ai, que serà mal, oi? Va, que em tiro. Ai, el Ferran. Que m'he tirat 3 cops. Però és que ara serà el que fa 4. Passa que t'he tancat els ulls. No tanquis els ulls! Si no m'acollono. M'acollono. Què es nota? Si no tanco els ulls no soc capaç. Si no tanco els ulls no soc capaç. No. M'he dit claustrofòbia. Que és bona. És psicològic. Sí, una merda. Ai, que s'ho queda Ja gravat. ho veuràs, Que tu estàs apniat, Fernando. No, no, que els genolls, mira, se m'han plegat els genolls. A mi també. No. Fes-me saltar una, tu. No, El Ferran vull que salti, que... No saltis, Ferran. Deixa'm que faci el que vulgui. Que ja ho has fet. Una ja em portava a l'hospital. No. Ja ho has fet alguna vegada? Jo no. És un pallasso, Ferran, ets un pallasso. És més pallasso que jo què sé. Pallasso, em tenc les ulleres, veràs tu. Que vergonya. Salta de verdadera. Ferran, no saltis, és massa alt. És massa... Ai. Salta! No. Salta bé! Què et passa? Ale! Prou, ja prou. Prou. Ets un pallasso, Ets xulo? Em tinc mal d'esquena? És el que diu la Núria, Filla. És el que diu la Núria. Què? Sí, jo no ho sé. Això fa la nena. Ara sé per què la nena ho feia, això. Per què? Per què vols... Hòstia, les cames. Ferran, que arriba un moment que els genolls no es responen, Els genolls no es responen. Va, descansa. Com cansa, ara això. prou. La mare que va parir uns nens.